Bon dia, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans. És un plaer donar-vos la benvinguda en aquestes terceres jornades sobre gestió de la informació científica. Són les terceres, vol dir que n'hi ha hagut dues sessions prèvies en anys anteriors, la qual cosa vol dir que hi ha un cert interès i es demostra també per tal com està la sala de plena. Han organitzat aquestes jornades, malgrat que el meu nom figuri aquí, doncs és més aviat una concessió del secretari científic, que s'excusa que avui no podrà ser aquí, esperem que demà li tinguem, el doctor Ricard Guerrero, i de l'Observatori de la Recerca, que són dues entitats interdependents i que fan funcionar en bona mesura, gestionen la recerca de l'Institut i són un aparador de la recerca que es fa a tots els països catalans. Jo diria que sense ser més que un usuari, la gestió de la informació científica ha canviat molt en els darrers anys i per bé. Casualment, aquests darrers mesos he estat buidant arxivadors antics que corresponen a documents dels anys 70 i 80 i m'he trobat amb coses que la majoria de vosaltres segurament desconeixeu, que són les fitxes amb cartolina, amb les adreces d'investigadors de fora, una altra vegada les fitxes, les postals en què es demanava una separata, la postal amb què s'agraïa la separata que s'havia enviat, la separata que rebia quan no teníem accés gairebé a més que una dotzena de revistes en paper a les biblioteques de la universitat. Tot això és història, malgrat que aquesta història de vegades dona resultats molt interessants. Per exemple, tenir una separata signada i amb unes notes de l'emperador del Japó, que era un gran biòleg, doncs això l'accés a internet avui no ho permet. No? Però a part d'això, vull dir que és una mica d'exemple de com ha canviat aquest accés a la informació científica, que per sort avui gairebé les biblioteques són, després ens diran que no, ens explicaran en alguna de les intervencions que no és així, gairebé són obsoletes i l'accés a internet ho resol gairebé tot. L'Institut també ha posat en obert moltes, i en digital, moltes de les seves revistes i està digitalitzant el fons antic, de manera que convido a qui no ho hagi fet de visitar el web de l'Institut i accedir a aquestes revistes que són o exclusivament digitals o que tenen una versió en paper que cada vegada reduïm més la tirada d'aquesta versió apostem més per la digital i entenem que és que va amb el temps i que l'accés immediat a la revista o a l'article de la revista que ens interessa és una possibilitat que fa uns anys ni pensàvem i que tots ens preguntem com podíem fer recerca fa aquests 10, 15, 20 anys o més, com és el meu cas, d'aquest sistema absolutament primitiu. I estic convençut que bona part d'aquest ressorgir de la recerca a casa nostra en general té a veure en bona part amb això, no només amb això naturalment, però segurament amb això. Es parlarà també en aquestes jornades de l'avaluació de la recerca, de l'avaluació dels mitjans de difusió de la ciència, de les revistes bàsicament. No sé si, què opinarà en Jordi Camí, que tenim aquí, que després ens explicarà el que sigui, però estic convençut que l'avaluació de la recerca que tots utilitzem és una mica com la corbata que fem servir. És una cosa empipadora, però que en certa manera ens identifica i ens fa més suportables respecte al veí, respecte al proïsme. No? Tots voldríem no haver de ser avaluats ni la nostra feina ni nosaltres mateixos per accedir a segons quins llocs d'investigació o de docència, però no s'ha trobat un sistema millor que aquest, que té les seves mancances i que els seus inventors, els americans, els anglesos, sempre ens diuen: però vosaltres encara feu servir aquest sistema, nosaltres ja fa temps que l'hem deixat, però tot i així doncs, sembla que no en tenim cap de millor. Aviam què ens diuen els experts. Jo només ho deixo aquí, us vull augurar que tingueu una jornada fructífera i que, com que segurament
No tots els temes s'hauran tancat, com que cada dos per tres surten coses noves, tal com s'ha vist comparant els programes de la jornada d'avui amb els anteriors, doncs desitjar que en el futur, d'aquí un any o quan sigui, calgui fer unes quartes jornades per acabar de perfilar tots aquests temes que tan interessants que entre avui i demà ens explicaran els ponents, els conferenciants. Moltes gràcies i senyor Jordi Camí, tens la possibilitat d'utilitzar el micro per il·lustrar-nos sobre aquesta temàtica. Endavant, gràcies. Moltes gràcies, president. Un privilegi, eh? Llorenç, gràcies per la invitació. Quan Llorenç em va trucar, alguns no sé si saben, jo estic retirat d'aquest món. Doncs li vaig dir de seguida que sí, que sí, que em venia molt de gust fer una reflexió una mica ja més, no gaire de lluny. Jo no sóc del vostre ram, diguem-ho així, és aquí el gruix que ja són persones del món, entenc, de la biblioteconomia i de la documentació, no només. Però sí que he estat molt proper, perquè els científics, doncs, jo també en èpoques pretèrites feia fitxes, demanava separates i les estava esperant amb candeletes, no? Rebia la còpia a part dels treballs i algunes vegades signades, o sigui que jo recordo aquestes èpoques tan excepcionals, perquè el món ha canviat radicalment. Jo vaig anar a parar en el món de la bibliometria per necessitat. He estat molt implicat progressivament en el que és el món de la gestió de la política científica, de fer possible també que els altres facin recerca, molt implicat, i per tant molt proper ràpidament en el món de l'avaluació en ciència. I aquí és quan un ràpidament descobreix que necessita instruments, tecnologies, i en absència de que altres ho facin, hi vas a parar, no? I per tant jo vaig anar a parar en el món de la bibliometria per necessitat, i sempre he defensat la vessant de la utilització de la bibliometria per una finalitat, que és la finalitat de l'avaluació, i no com una finalitat en si mateixa, perquè aquest és un món lògicament en el qual de vegades doncs de les coses se'n fa una finalitat en si mateixa, no? I aquest és un dels problemes que té la bibliometria, no? Quan la bibliometria no té una finalitat concreta. L'altre problema és quan persones amb poder encarreguen estudis bibliomètrics sense una finalitat concreta. I això també provoca de vegades moltes incomoditats. Bueno, han passat molts anys i deixeu-me que avui faci una mica d'ironia. Jo això ho he deixat, sóc com un exfumador. Els exfumadors, com jo, n'hi han de molts tipus. Llavors hi ha els exfumadors que afortunadament acaben sent respectuosos amb els que encara fumen, fins i tot se'ls miren amb una mica d'enveja, encara que saben que, en fi, que allò no acabarà bé. I llavors hi ha els que professen la fe del convers, no? I que són gent insuportable, no? Oi que això passa? Jo he intentat deixar la bibliometria, de vegades fins i tot amb el risc de convertir-me en aquests insuportables. Espero que no... En fi, espero no comportar-me bé. Així és com amb el tabac, jo crec que sóc una persona respectuosa amb els que fumen. Amb això la bibliometria. Perquè són, avui ja segur que ho seguiu, setmana sí, setmana també, surten escrits, sobretot del món de la comunitat científica, per una banda, i del món d'editors molt poderosos, hipercrítics amb raó, amb l'abús i amb la mala utilització de la bibliometria. Declaracions, a més, de congressos, de societats científiques, gent molt preocupada, escrits molt seriosos, no? Molt crítics. Però la realitat és que tothom hi està enganxat. Jo he treballat molt temps en el camp de les drogues i jo crec que jo vull fer una analogia, ho sento molt, perquè el món de les drogues és aquell típic que tothom s'atreveix a criticar-la i molts dels que la critiquen són consumidors de drogues, no? Estan enganxats. No? Amb la bibliometria passa el mateix. No? És a dir, hi ha grans crítics i que escriuen públicament, perquè desenganyem-nos. Hi ha un abans i un després, des de que molts governs, Europa per exemple,
paguen i donen accés lliure, gratuït i públic, per exemple, a la Web of Science. No? Això és un abans i un després, perquè aleshores tothom pot anar-se a mirar què li passa. És allò, quin és el meu factor d'impacte, no? Que és una de les frases que poden fer que em desmaï. Mira que em desmaio poques vegades. No? Quin és el teu factor d'impacte? Pam, i caic per terra. No? No? Llavors, hi ha un abans i un després perquè la gent pot mirar què és el que li passa. No? Què és el que, les cites que han rebut els seus treballs, no? Descobreix la quantitat de zeros que hi ha allà. No? Per tant, aquesta és la relació amor-odi que jo posava en el títol i que ara vull fer una sèrie de reflexions i fins i tot m'atreviré a fer, sense ser pretensiós, fins i tot alguna proposta pels que es dediqueu professionalment i pels que treballeu en el camp de la biblioteria, un camp en el qual, com ara parlàvem amb tu, no? També és un mercat. No? I la faig també en agraïment, avui aquí doncs, hi ha molta gent, jo estic en fi, impressionat, però en particular aquí hi ha persones que han estat des de fa molt temps, que han treballat durant molt temps treballant amb mi. M'he retrobat amb l'Helena Guardiola, en fi, que no sé quants anys em deies, millor que no ho diguem, no? Amb qui vam començar a fer els primers passos, també amb en Lluís Coma, i segueix havent-hi aquí l'Eduard Sunyent i el Raül Méndez, amb els qui amb l'Eduard més de 10 anys hem estat. No? Diguéssim que són el grup que ja s'ha independitzat, en el que faig recaigudes, jo recaic també. Estem fent una coseta, un dia d'aquests la presentarem, quan teòricament jo ja m'havia allunyat de tot aquest món. No? Gràcies a tots vosaltres. Com deia, una de les tecnologies més criticades pel sistema científic, grans declaracions, una de les tecnologies més emprades de qualsevol manera, de manera clandestina, de manera personal, per tothom, perquè hi ha accés. No? Tothom s'hi atreveix. Tothom s'hi atreveix, i això també és un problema pels que sou professionals d'aquest món, no? Perquè aquí el més espavilat fa el seu arreglillo, no? I fa les seves sumes, les seves restes. No? Jo me'n recordo quan en les primeres etapes que tothom s'hi atrevia, es feien publicacions, cartes del director, a revistes espanyoles, a revistes internacionals, al Lancet, d'autors espanyols, que publicaven mètriques fetes a partir del Medline, ignorant que el Medline només fixava, parlava de distribució de publicacions per centres, etc., en una època en la qual en el Medline només es podia saber el centre, la institució, la primera institució, si n'hi havia diverses, no apareixien, no? I a partir d'aquí feien mètriques. I això els hi acceptaven revistes com el Lancet, per exemple. No? Impressionant, eh? Tothom s'hi atreveix. No? Faig referència al Lancet perquè estic recordant un treball en concret que venia d'Espanya i que no tothom aquí s'atreviria a fer de cirurgià, ja sé que és una exageració. No? Però, en fi, qui més qui menys creu que s'hi pot allò ubicar en cas d'urgències? És com si féssim ús de la informació meteorològica. No? Els avaluadors dels que els hi toca estar en tribunals de passes de promoció de professorat accedeixen pel seu compte i intenten complementar a través de dades biomètriques la informació dels currículums de les persones que es presenten. Això ja és una cosa estàndard, hi ha gent que ho domina bastant bé. Avui no es poden dir mentides, en general no se n'haurien de dir mai, però amb el tema dels currículums encara menys, perquè tot se sap, tot és comprovable i la gent que avalua ho comprova. No? Abans s'anava més a saco, que deien. No? Però no hi ha dubte, hi ha alguns indicadors grollers, molt grollers, que són molt per tocar de peus a terra. No? Avui o publiques o no publiques. Si no publiques, no publiques. Si publiques, ho fas i és comprovable. Si publiques massa, també és un indicador. No gaire, jo dic no gaire positiu. No? Si publiques bé o no publiques bé. Això de publicar bé ja no entraré més en detalls. No? Depèn de la disciplina, depèn de la trajectòria. Si ets autor o no en posicions de responsabilitat. No? Totes aquestes coses es poden saber. I
encara que ens costi molt interpretar, perquè segueix sent molt difícil interpretar, perquè vol dir moltes coses, el veritable significat del que vol dir ser citat després, també és molt rellevant, jo crec, en l'expedient d'una persona, doncs, saber tenir en compte si els treballs que un ha fet doncs, han acabat tenint una determinada difusió o visibilitat. Perquè nosaltres som els primers en què de vegades som incapaços de citar-nos a nosaltres mateixos. No? Hi ha treballs que mai més hem tingut ocasió d'autocitar-nos. No? Ho dic així, és també amb ironia, perquè l'autocitació de vegades salva una mica els mobles, poquet, no? D'aquella llista de zeros que un acumula heroicament en el seu currículum. No? Som incompresos. No? S'han comès també moltes injustícies, petites, però de vegades s'han comès injustícies, injustes, situacions injustes, perquè són mètriques de molt fàcil manipulació. Jo he estat en tribunals d'oposicions sentint opinions de col·legues en el tribunal esfereïdores, no? En relació com ells interpreten algunes mètriques, no? Esfereïdores, no? Injustes, no? Insuportables, no? Perquè són aquest tipus de mètriques en les quals són tan manipulables per fer-te anar bé les coses. Això s'assembla molt a les enquestes que es fan preelectorals, no? On tenen un grau d'interpretació molt ampli. I no hi ha dubte, hi ha qui les encerta perquè l'atzar té això, no? Perquè toqui la loteria, l'única condició que es necessita és que tinguis alguna butlleta. Pretendre que toqui la loteria sense haver comprat res és fumut. Ara la probabilitat que et toqui és baixíssima, però es pot tocar, no? I llavors és espectacular, no? I la bibliometria per mi és l'expressió de la ironia també que té el que és la ciència de la ciència. La ciència, malauradament, avui encara al segle XXI, no té unes tecnologies molt robustes per a la seva avaluació. Que irònic, que contradictori. Arribem a tenir mètodes sensibles, fiables, torno a la meteorologia, no? La meteorologia és capaç de predir avui, sobretot en determinats àmbits, és capaç de fer unes prediccions impressionants. No? En tants àmbits de la ciència avui podem reproduir observacions o experiments, no? amb un grau d'error mínim. La ciència no té bones tecnologies per ser avaluada. Quina ironia, no? Fa molt pocs anys, però molt pocs, no s'ha començat a fer seriosament recerca sobre avaluació en ciència. Fins fa molts pocs anys no s'han començat a fer congressos, bueno, en l'àmbit de la biomedicina, que és el que conec una mica, els congressos de peer review promoguts per JAMA i per British Medical Journal doncs no tenen gaires anys tampoc. No? I quan un veu les publicacions, ja he estat en alguns dels congressos, etc., veus que allò està a les beceroles. No? Ens movem, per una banda, amb el peer review, i sabem perfectament tots els forats que té i totes les dificultats que té i no tenim cap altre sistema, per això ho hem de defensar. I això és el que tenim. Tenim també el món de la bibliometria que, per acabar-ho d'adobar, si un el que busca és informació o anàlisis molt a llarg termini de caràcter històric, etc., aquestes tecnologies més suposadament objectives, com la bibliometria, doncs són molt útils, però quan es necessita informació a curt termini, que és el qual cosa, doncs, penseu que el món de la ciència és un món de mèrit, de crèdit. No? Els científics sempre busquem crèdit primer perquè acceptin les nostres propostes, les nostres idees, i després busquem crèdit econòmic. No? I això ho fem entre nosaltres, no? les fundacions, els governs, les persones privades que donen diners per fer ciència han de confiar en algú per repartir aquells diners. No, no. I quan els... Per cert, parèntesis, no? Quan les persones riques són elles les que decideixen repartir els diners, fan bestieses. No? Però esclar, aquesta confiança passa perquè nosaltres mateixos doncs, les decisions les prenguem basades en alguna prova. I aquí hi ha el problema, que les tecnologies encara són molt poc robustes. No? I
El que és més difícil de tot, perquè un pot mesurar si tu publiques o no, si publiques poc o molt, si publiques aquí o allà, si publiques amb aquelles revistes o no, amb qui publiques, no? Si ho fas o no amb col·laboració. Hi ha moltes coses mesurables que són indiscutibles. Però hi ha una pretensió que jo crec que encara està, que ha fracassat encara, que és el que pretén tothom, que és mesurar la rellevància d'allò que has publicat. O si m'apures, la rellevància potencial, perquè de vegades la rellevància és quelcom que has d'esperar i el temps t'acaba demostrant. No? La rellevància en ciència és quelcom que no és trivial ni és obvi, cap de les dues coses. Fa poc em trucaven d'un diari excitats per allò de que opinés respecte a les 10 persones més influents que hi ha avui a Catalunya vives. No, no, en ciència no, per favor. Vostè, si vol, jo li diré els més mediàtics, que ens els sabem de memòria. No? I no podem confondre tampoc fama, no?, amb una reputació científica, perquè en el món de la ciència necessitem temps. De fet, si un es fixa, i és lògic, els guardons dels Premis Nobel es donen molts anys després de que la persona guardonada va fer aquella contribució, perquè generalment, no sempre, la contribució, a part de que es fa quan un és molt jove, això és una altra cosa a reflexionar, no sempre, hi ha premis Nobel que n'hi han donat més d'un, que els ja n'haurien d'haver donat diversos, s'ha d'estar molt segur i és tot un procés llarg que la pròpia comunitat metabolitza i digereix per acabar de reconèixer que realment allò va ser una contribució molt rellevant. Fa poc sortia un escrit al Lancet molt divertit queixant-se de que aquest pas, la gent es morirà abans de que els donin el Premi Nobel, no? Perquè cada vegada doncs, es tarda més. Hi ha excepcions, no? Hi ha excepcions de contribucions com els que van descobrir, per exemple, una bactèria causant de gastritis i de lesions a l'estómac, que aquest és un dels casos en els quals entre la contribució i el guardó ha passat menys anys, però bé, l'excepció confirma la regla. No? I aquest, per tant, és un dels problemes que jo crec que té l'avaluació de la ciència i és un dels sinos, dels amors-odis amb els que es mou el món de la bibliometria, no? Perquè se li exigeix a la bibliometria el que no pot dir, el que no pot donar. Se li exigeix que et qualifiqui en termes de rellevància o de rellevància potencial. I la bibliometria no ho pot fer i no hi ha manera. Però som drogadictes. Crec que aquesta és la gran limitació que, diguéssim, qualifica les tensions relacionals que hi ha, no? Perquè el que mana, el que té poder, el que pot encarregar, el que necessita avaluar, exigeixen el que fa els deures, que li doni una resposta a unes preguntes, creu que es poden donar i de vegades el que ha de donar aquestes respostes doncs, en fi, les hi dona i la vida segueix, no? I la vida no segueix. Els indicadors en tenim, alguns tenen el seu sentit, com ja he dit fa un moment, el veritable significat de rebre cites és... A mi és un tema que m'ha interessat sempre molt i a més és un dels indicadors que sempre hem fet servir. Doncs és molt complex perquè ens està dient massa coses alhora. No? Ens diu moltes coses, però ens en diu massa i diferents. No? Per tant, un problema, quan els indicadors estan indicant massa coses alhora, són indicadors molt, molt, molt fluixos, ho hem de reconèixer. Els bons indicadors són, encara que siguin febles, els que realment són molt precisos. I en canvi, rebre cites vol dir moltes coses, no? Vol dir moltes coses. Vol dir una reacció, bé, en fi, podem entrar en detalls, però tampoc jo ara els hi haig d'explicar coses que saben perfectament o que entenc que les saben, no? Alguns ens diuen molt, com ja he comentat, és a dir, per exemple, el tant per cent de treballs que una institució, un grup fa amb col·laboració internacional, no? Avui sabem que la probabilitat de rebre cites també està molt lligada al tant per cent de col·laboració internacional. No? Més enllà de que la ciència ha canviat, abans era una cosa molt individual, després col·lectiva, després Estats Units molt autàrquica, pràcticament no col·laboraven amb ningú, i avui en biomedicina, insisteixo que és el meu camp,
cada vegada és més alt, perquè ara treballem de manera diferent, cada vegada hi ha més autors, més grups, cada vegada es treballa més amb xarxes, treballa fins i tot, es fan grans treballs científics amb grups que no es coneixen tots entre ells, sinó els líders, no? I per tant tot això també explica indicadors bibliomètrics. Molts indicadors bibliomètrics expliquen coses i no ho reconeixem, no? Ah, aquest senyor té moltes cites, clar, té un alt nivell de cooperació internacional, està directament relacionat una cosa amb l'altra, no? Altres poden tenir sentit, molts indicadors, sobretot els subrogats, poden tenir sentit, però és clar, només en cas de que s'emprin dins d'una mateixa disciplina. Parlar de quocient cites document, per exemple, o parlar de fins i tot de tant percent de treballs mai citats en un determinat centre, grup, només cobra veritable sentit si allò ho analitzes dins d'una mateixa disciplina. I veus molts pocs treballs que estan diguéssim, forçats dins del que és el concepte de disciplina. I el concepte de disciplina és un concepte també poc robust, perquè per ara el concepte de disciplina encara ve massa marcat per una disciplina ve massa definit per un conjunt de revistes suposadament d'una determinada disciplina, no? El concepte de disciplina és molt complicat. I per acabar-ho d'adobar la bibliometria dels històrics, que és la de Thompson, la d'Issy i tal, no? Doncs que això també s'ha anat corregint, durant molts anys va tenir una àrea que era la multidisciplinar on posava allà les revistes, diguéssim, on era més difícil de publicar, Nature, Science, etc. I són revistes en les quals es publiquen probablement els treballs potencialment més interessants, segur, de totes les disciplines, des de la biologia molecular fins a la zoologia, passant per la defologia, no? I llavors també s'havia aquí de fer una feina, s'ha hagut sempre haver de fer una feina d'extraure d'allà els treballs d'una determinada disciplina per ajuntar-los amb els altres i tenir una mica una idea d'aquella disciplina amb cara i ulls, els treballs que la composaven, no? Moltíssima complexitat. Ja estic avançant que la feina del bibliòmetre és una feina que exigeix, molt exigent, exigeix molta cuina prèvia, cuina en el bon sentit de la paraula, molta depuració, molt posar ordre. A les antípodes d'obrir l'ordinador, Web of Science, camí jota, només competeix amb mi un físic, per tant publica coses molt estranyes, pam, i allà em surt tot, no? Em surt tot en allà, va, no? Buscant en allà, no? Vine a les antípodes, no? Més exemples, no? El sorprenent i l'esperançador índex H, no? Molt interessant, xapó pel que el va pel Hirsch, no? Perquè mira que havien passat anys sense que ningú sabia que corregués una cosa tan bàsica, no? És molt interessant perquè doncs és una aproximació al que en diem veure les coses en perspectiva, però és clar, avui també en biomedicina insisteixo, la posició que un ocupa com a autor tampoc és quelcom gens trivial. I novament, l'índex H és una cosa cuinada a partir de documents on la teva posició d'autor està en situacions molt diferents, no? I s'hauria, jo no estic donant idees, però sempre pensava que s'hauria de fer diversos subconjunts dels índex H, no? L'índex H de la teva posició com primer, segon i darrer autor, autor de correspondència, l'índex H del totum revolutum, jo què sé, no? I pues, clar, aquí s'hi posa, no? Perquè si ja te'l dona automàticament doncs, les empreses que es dediquen doncs, a gestionar revistes i tal, no? Per tant, la teva posició d'autor no és gens trivial i avui hi ha veritables clams per revisar l'estàndard amb el qual avui s'organitza això de l'autoria. També, insisteixo, aquesta setmana o la setmana passada, us recomano, hi ha un, crec que és a Nature, hi ha un escrit també, nou encapçalat per un gent de la Wellcome Trust que també proposa, després d'una enquesta que fan, un pla de donar funcions als diversos autors en funció, on també reconeix el que es dedica a buscar els cabells i a contractar la gent, perquè és clar, no necessàriament pot no contribuir gaire intel·lectualment, però però existeix perquè hi ha un... No estic reivindicant res. Bé,
El cas del factor d'impacte. Jo crec que aquest és el paradigma, el factor d'impacte de les revistes. No? Jo crec que és el paradigma del que en dirien els despropòsitos. No? Allò és el sumum. És el sumum, no? És el sumum, no? Perquè s'ha fet, i el mateix Garfield és el primer que s'ha cansat, que ha escrit rius de tinta, no? Que es va extenuar per recordar que aquell era un indicador complicadet, tronat, és un indicador propietat de les revistes, no? I tronat, perquè ha intentat esmenar-li la plana mil vegades perquè doncs, és un indicador que, com sabeu, relaciona el nombre de documents amb una antiguitat, amb la recepció de cites, que si era curt, si era llarg, aquesta antiguitat. No? Se sap, a més, se sap perfectament que el factor d'impacte és una mitjana que reflecteix una distribució asimètrica de la recepció de cites dels documents que reben els documents publicats en una determinada revista. No? Que és veritat que New England Journal of Medicine o el Nature, Science o Cell, no? Són revistes que tenen un factor d'impacte altíssim, però també és veritat que hi ha molts papers al New England Natural Science que no són mai més citats per ningú. Sí, això és l'indicador de rellevància que es pretén. I a l'inrevés també és veritat que hi ha treballs importantíssims rebutjats per aquestes revistes, això forma part de la literatura clàssica, no? I després publicats en revistes de menor ordre, descobriments de treballs que han tingut moltíssima influència, etc. No? I el comportament aquest diferent de les disciplines també queda perfectament retratat en el factor d'impacte de les revistes. No? Els científics en epidemiologia i salut pública, doncs, clar, pateixen perquè la mitjana del factor d'impacte de la seva revista generalment sempre està per sota dels del món de la recerca clínica i els del món de la recerca clínica sempre està per sota dels del món de la recerca bàsica en bioquímica, en biologia molecular, llevat que algun epidemiòleg publica de tant en tant algun paper de primeríssima categoria al Lancet o New England o Natural Science. Però això forma part del comportament de les revistes. No? Llavors, bueno, aquí és on ve el que un dia doncs, vam etiquetar com la impactometria, no? Que és el culte o la duració o el factor d'impacte. I ho fèiem amb una associació, també al món de la medicina. No? I que més és encega, no? És allò de la fe, no? Que et deixa sec, no? Que no et fa veure les coses. No? En el món del mal ús del factor d'impacte, a part de la broma de dir quin és el teu factor d'impacte i llavors caus desmaiat, no? Per què dius? No? No? En fi, no? Jo crec que el més aberrant i el que a mi em treu més de polleguera és aquesta moda, que és molt d'aquí, molt espanyola i catalana, aquesta moda de fer memòries en els centres exhibint, perquè és una exhibició quasi pornogràfica, no? De la suma del factor d'impacte que té la institució. No? La suma del factor d'impacte. No? Això, jo crec que això és l'acte exhibicionista més interessant, no? I insisteixen, no? I els grups i el tal, no? Quin és el teu factor d'impacte, no? O sigui, que això ja és estirar el xiclet fins a punts, no? Que se't queda tot allà, no? Queda tot allò enganxat als dits, no? No hi ha manera, no té solució, això no només té solució, sinó que com ara et proposaré en acabar, alguns d'aquests tics tan aberrants s'han normativitzat. És a dir, i això encara és més inquietant, no? I ara no al·ludiré a ningú, però institucions que reparteixen diners han normativitzat i de vegades ha sortit el Boletín Oficial de l'Estado criteris d'avaluació que passen per la suma de qual és tu factor d'impacte. Mare meva, no? Però això és una droga, d'acord? O sigui que no té solució, Val? Està ple de perseguidors de drogadictes que consumeixen drogues d'amagat, d'acord? No té solució això. Això passa. Si féssim un control antidòping al Parlament de Catalunya, al Congrés dels Diputats, també cauríem desmaiats de riure. Segurament, no cal tampoc escandalitzar-se. No?
Clar, quan en una tasca que és la que nosaltres hem defensat, o jo aquí vull dir, defenso les poques coses que hem fet en biometria durant molts anys, els mapes biomèdics, etc., sempre hem defensat una cosa que quelcom que és molt poc apreciat, i vosaltres heu de patir aquest poc apreci si feu bé les coses. Perquè a la distància que hi ha entre fer les coses de qualsevol manera, suma tal, i fer les coses amb un exercici, amb una exigència de depuració, és extrema. Pot passar un o dos anys de feina. I això no ho valora molt poca gent. Nosaltres, per exemple, això que fèiem dels mapes biomèdics d'Espanya, que excitava molt a tothom, no? Perquè no deixaves de fer llistes, rànquings de centres, etc. No? I el plaer més gran és que quan sempre teníem gent que es queixava que allò no ho havíem fet bé, no? Va, calculi vostè, dediquis, no? S'esperaves allà. Perquè havíem estat dos anys depurant, posant ordre. Posant ordre, per exemple, el nom de les institucions. Entre altres divertides, la Concepció, la Virgen de la Concepció en anglès, de 70 maneres, el 12 d'octubre, que havia sigut el 1 d'octubre, això és temps franquistes, no? Bueno, en fi. I és normal, les institucions com més complexes com els hospitals, en comparació d'un centre de recerca petit, que allò funciona de manera, diguéssim, en fi, ordenadíssima, la probabilitat de que tothom posi el nom de la institució de la primera manera que se li ocorri és altíssima, no? Aleshores, els bibliòmetres tenen l'obligació d'unificar tot allò. Els bibliòmetres tenen l'obligació també d'entendre que el món sanitari, per exemple, és un món que ha fet fusions, agregacions, que els hospitals de Santiago de Compostela en un moment determinat eren tres i ara és un, no? I tot això s'ha de fer perquè si no comets injustícies flagrants. Grans productors de productes biomètrics espanyols, i tampoc ho diria ningú, fan rànquings d'institucions que són per escanyar-los, no? Perquè no han tingut en compte res, no hi ha dret, cometen injustícies flagrants. No hi ha problema amb el CSIC i la Universitat de Barcelona o l'Autònoma de Madrid, cap problema, si això és el gros, no? Però en canvi hi ha institucions molt bones, molt petites, que tenen allà diluïdes, perquè han tingut la patxoca de no entretenir-se seriosament a posar ordre amb el nom de la institució. No, no hi ha dret. I aquí hem dedicat molt temps i moltes hores, i jo reivindico això, que és la qualitat de la feina que ho fa, no? Que és molt poc apreciada. No? Que és la qualitat, vosaltres ho entendreu, de l'editor mèdic de papers, no? O de la gent que ajudava abans a fer tesis doctorals, una feinada brutal, no? I que et penses que és el teu camarer, el xòfer, no? Que li pagues una propina, no? Quan ha fet una feina allà, de vegades amb contribució intel·lectual inclosa, no? Depurar, per no fer injustícies. I amb el tema de les institucions, jo hem vist mil coses, no? Depurar, quan un vol fer coses de grups i tal, s'ha de depurar el nom dels autors. Això ja és tot un... Això és tot una altra conferència interessant, però s'ha de fer. Si et vols posar en aquest lío, t'hi has de saber posar. I és un lío molt complicat, perquè un autor apareix amb noms diferents perquè no ha sigut curós amb el seu nom bibliogràfic. És una cosa que els has de dir als estudiants: abans que comencis a fer recerca, parla amb el teu pare, parla amb la teva mare, digues que el segon cognom no el farà servir mai, jo què sé, pacta, fes alguna cosa. I a partir d'ara, pel que fa als papers, tu sempre et dius igual. No et lis. I vigila això, fes això de guardià com si fos el bé més preciat, no? Però va amb la mare, el segon cognom és un lío de vegades. No? I al revés, esclar, J. Andreus o J. Fernández, boníssims, del món de la biologia molecular, m'ho invento, n'hi ha diversos. I a Espanya, sort, perquè hi ha molt poca mobilitat, però quan te'n vas a un lloc com els Estats Units i tal, que la gent doncs, té tendència a anar canviant, ni el centre et serveix per pillar, diguem-ho així, qui és qui. No? Interessant. Aquí hi ha molta feina, el que hem parlat de l'àrea multidisciplinar, el que hem parlat també de barrejar disciplines. I, a més, la gent fa combinacions d'aquelles, és com vas a alguns restaurants que la gent fa plats que no toca, no? Que barreja coses que no toca. Mira que se'n sap aquí de fer cuina. No, cuinar, barrejar disciplines que no toca. I al revés, quan t'encarreguen, mira'm com va la neurologia
Espanya, bueno, perquè què vol dir neurologia? A partir de les disciplines, què vol dir neurologia? On comença i on acaba? On comença i on acaba? I de quina neurociències, perdó, neurologia, neurociències, no? On comença i on acaba, no? Neurociències de qui, no? I després, com que els bàsics estan barallats amb els clínics, això. En fi, i més coses, l'altre exercici jo crec que nosaltres hem defensat sempre i que és important, és tampoc quan es fan avaluacions o estudis biomètrics o caracteritzacions biomètriques, atrevir-se a no barrejar a grans institucions. És a dir, barrejar el món dels hospitals en el món de la universitat és una tonteria, és que no té res a veure. O el món dels centres de recerca, no? Els OPIs a Madrid, aquí els centres, són dinàmiques i per tant convé fer l'exercici de presentar les coses separadament perquè tenen resultats molt diferents, que no vol dir res, però barrejar-vos. I l'apoteosi final, que llavors t'has de treure el barret, és quan algú que t'encarrega feina accepta i s'atreveix a que li facis els deures fent ús de denominadors. Perquè esclar, és que és obvi que l'Hospital de la Vall d'Hebró o l'Hospital Clínic, m'entens? Si són unes màquines brutals de grans, no? I per tant és que tenen l'obligació de publicar tant, no? Però anem a veure, sempre dins un ordre, perquè anem a fer ús de denominadors per també relativitzar les coses i poder posar en context, no? Les institucions, estic reivindicant aquí els més petits, els més especialitzats, no? Que tenen també dret a que se'ls caracteritzi d'una manera raonable i justa enfront a les grans institucions. És a dir, a mi no em diu res que surtin rànquings a Espanya que diguin el CSIC és la primera institució. I a mi què? I a mi què? En funcionari segur. No, jo vull saber el centre, que són molt bons, no? Jo vull saber el Centre Nacional de Biotecnologia, el Centre de Biologia Molecular, això té valor, no? Que són centres molt bons, el CSIC, no? I, bueno, sí. Acabo, ja estic. Jo, així he vist una mica des de fora, jo crec que a la professió s'hauria de dotar algun dia d'un codi de bones pràctiques científiques. Dic amb aquesta idea fa temps, no? Conec aquest món perquè hi he dedicat molt temps. Aquests codis són codis d'autoregulació que serveixen primer perquè no et posin més normes per ahí i acabin fent la vida impossible, però també són uns elements que venen de baix a dalt, que serveixen per expressar el teu criteri ètic davant del que és la teva activitat professional. I crec que algun dia això hauria de passar, és una idea i la deixo aquí. Els codis també de vegades són coses que queden en els armaris, i aquí estan, però no deixen de ser exercicis que exigeixen els qui estan implicats i pels quals aquesta exigència també els porta de vegades a delimitar quin és el perímetre d'allò que estan disposats o haurien d'estar disposats a acceptar o a fer. I per tant, els que més ara que això és un mercat, passarà com sempre, en el món del mercat hi ha qui no té escrúpols i és capaç de fer les aberracions més grans a canvi de cobrar, hi ha qui se'l coneix per dir, mira, jo no participo en segons quines xapusses, jo això no ho faig, la meva marca no l'associarà vostè en allà. Hi ha gent que... hi ha determinades combinacions que jo no les faig, no? Jo no calculo la suma del factor d'impacte de vostè, no? No, això no, jo no ho faig, no? Això no... Bé, no entraré en detalls, no? Ho deixo aquí, és a dir, es tracta de que crec que es pot arribar algun dia a imitar allò que és èticament raonable del que no. I així potser indirectament incrementar la reputació dels que us dediqueu a fer aquestes coses, no? I potser també directament la reputació, indirectament fer una mica de pedagogia davant de tants ignorants, però molt que siguin grans i grans científiques, homes i dones, no? Que es creuen que són... En fi, allò de més, que es creuen que són el millor del món, els grans intel·lectuals, i que són incapaços, no, de reconèixer que el món de la biometria és un món que es mereix també el seu respecte i que les coses facin ben fetes. No? I això és el que volia exposar-vos. Gràcies, i si fins i tot hi ha alguna pregunta, molt de gust. Gràcies. Moltes gràcies.
Moltes gràcies, Jordi. Ens has donat algunes idees que espero que fructifiquin. Alguna pregunta, algun comentari? Teniu un micròfon a disposició, si és el cas. Ja veig que no, no. Aquí, sí, si ara veig. Sí. Ah, perdona. No. Davant. Davant, gràcies. Per identificar de quina forma correcta els investigadors, com en el cas que ha dit dels Estats Units, que no seria útil que, a més del nom, se'ls posés un numeret, un codi, com el número de col·legiat o un altre sistema. Sí. O sigui, així com nosaltres tenim el nom i llavors el DNI, que encara que algun DNI s'ha repetit, però al principi no ho és, doncs igual. No hauria de ser el DNI, sinó un altre sistema. Sí, sí. Té tota la raó, això ja està passant. Eh? Hi ha iniciatives, hi ha l'ORCID, etc. No he volgut entrar en detalls, que afortunadament acabaran identificant perfectament, no? com si fos la teva marca digital o el que sigui. Ara hi ha sistemes, n'hi ha un que em sembla que és el líder ara, que és l'ORCID, però no vol dir que sigui, potser és el que triomfarà, segurament triomfarà, no ho sé, perquè jo estic ara molt retirat i per tant tots tenim un número d'ORCID i hi ha institucions que ja te'l demanen. Per tant, això acabarà que cada autor tindrà un DNI com a firma digital, té tota la raó. És la solució, esclar. Si alguna vegada he hagut de fer cerques dels meus índexs d'impacte, haig de buscar per Ros i també per Domènec, que no és un cognom, però que de vegades surten allà on no toquen. Alguna altra intervenció? Sí, va. Aquí. Aquí. Buenos días. Como soy universitaria a la par que documentalista, pues a mí me preocupan este tipo de cosas, sobre todo porque seguimos sujetos al factor de impacto. Yo me desmayaré todos los días, pero es que no tenemos otra. Y por si acaso aquí hay presente alguien que pueda tomar alguna decisión al respecto, pues la única manera de que no estemos secuestrados por este tipo de productos, porque al fin y al cabo es un producto que se vende, el asunto del factor de impacto, son las autoridades que nos evalúan los únicos que pueden cambiar este panorama. Y esto lo sabemos desde hace años y de lo que nos quejamos, de lo bueno, de lo malo que es, solo cambiará si o se introducen otros productos para evaluarnos o cambia la manera. Esto es lo único que quería decir. Gracias. Completament d'acord. És que hi ha aquesta labor de pedagogia que ens toca fer, que és llarga, àrdua, no? Completament d'acord. El problema és que les autoritats polítiques són efímeres i canvien, no? I això de la política és un trastorn mental transitori on de vegades va parar gent que no sap res, que no sap res. Que no sap res, no? Però sí, tens tota la raó. I tant. És dura, la vida de la bibliometria quan saps que estàs fent coses que no tenen cap sentit i la gent les vol, no? Tots ho hem viscut, jo ho he patit, jo per això avui ho explico així, mira. Sí, gràcies. Hola, només volia demanar-li, ha comentat una mica de passada el tema de la revisió, del peer review. Sí que cada dia sí dia també surten crítiques al sistema de peer review perquè endarrereix molt la publicació, perquè hi ha molts segons, o molta gent opina que doncs, ja, en un context d'internet doncs, hi ha tantes maneres de publicar que passar per les revistes ja no té el sentit que tenia anteriorment. Li volia demanar si vostè creu que el peer review segueix sent útil o com a element de control de qualitat o creu que hi ha realment factible en aquests moments. Que es per quina finalitat, perdoni? És que el peer review es fa servir per diferents finalitats, no? Per la de, diguem, donar per acceptar donar crèdit, una revisió, de donar crèdit al contingut d'un article. Ah, ui. Bueno, el Comitè Nobel és un comitè de peer review que valora el crèdit, no? De les contribucions d'una sèrie d'autors. Peer review té molts problemes, no? Per tant, depèn de la finalitat
I malgrat els problemes que té i que es pot fer molt més bé del que de vegades es fa i que com que se sap bé els problemes que té es poden minimitzar. Això, pel que fa a l'anàlisi de la rellevància, el món de la recerca és molt conservador, molt conservador. A més, a les viejas glòries, els old boys, els molesta molt que no se segueixin les teves modes, no? En fi, és tot un món, la gent jove, doncs, hi ha mecanismes per poder... O sigui, avui s'han establert mecanismes, per exemple, per reclutar gent jove que intenten superar el conservadorisme, no del peer review, el conservadorisme dels que controlen el peer review, per reclutar gent, aquest és un món, gent jove, per decidir si t'atorguen o no un projecte de recerca que has presentat, aquest és un altre món, per decidir si acceptes aquell document en aquella revista, aquest és un altre món. Aquí, però no ho confonguem, aquí hi ha qui proposa a tu la loteria, que s'accepti tot. I que passa que això hi ha submons molt delicats, perquè hi ha mons en el camp de la teràpia mèdica i de la recerca clínica que acceptar segons quines barbaritats, ja tenim horòscop, ja tenim gent a les rampes que passen les cartes, no cal que, m'entens, es publiquin segons quines coses per definició sense cap mena de filtre, depèn. No? Per tant, jo crec que depèn de la finalitat del peer review, la resposta és una mica diferent. Però és veritat, és un gran món, bastant... Ara s'hi fa recerca més per primera vegada. Si el peer review és més robust o no, sabent els autors a qui ho presenten. Hi ha conclusions, no? Es comença avui a fer recerca de quina és la millor manera o com es pot fer millor en comparació com es feia. Insisteixo, el peer review de reclutar persones, el peer review d'avaluar projectes de recerca, el peer review d'acceptar revistes de publicació, són mons diferents, que tenen les seves regles del joc diferents, no? I que admeten alternatives més, diguéssim, més innovadores o no. Més coses? Doncs bé, acabem de moment la sessió aquí. Tenim ara una pausa i cafè per qui vulgui.